Moltes gràcies, senyor alcalde. Bé, jo quan diuen no es preocupen que el govern de Rajoy està estudiant, tremole. Tremole perquè sé que només pot empitjorar, perquè ell té una virtut, que allà on fa alguna cosa ho empitjora, i per tant, tremole. I vostès continuen en aquesta il·lusió òptica de pensar que Vila-real està en un altre planeta. Després es va com es va també, i quedar els quarts de les catalanes tampoc crec jo que siga per dir que bé nos ha anat, no? I per tant jo crec que sou sabedors, o potser és que no passegen pel carrer, no tenen veïns, no tenen família, no ho sé, perquè si no no ho entenc, que a Vila-real els problemes arriben. I no és que hi hagi una vaga de farmàcies, com ha dit el company d'Esquerra Unida, en tot el País Valencià i en Vila-real no. Doncs n'hi ha, i la gent ho està sofrint. No és que les ONGs de Vila-real no s'esdega diners, la gent ho està sofrint. I per tant la nostra obligació com a Ajuntament, com a representant d'ells, és defensar-ho. Altra cosa és que a vosaltres no els va bé. No els va bé perquè entonces es poden cridar des de València, des de Madrid i dir no apreteu que si governem nosaltres. Evidentment. Vull dir, però això de que, és que vostès critiquen el que fan en Madrid, València i en Brussel·les, vull dir, com si no ens afectara. Ja ens agradaria a nosaltres que no ens afectara, però lamentablement ens afecta. I ja dic, que cap pitjor, que parla este home. Y mire, Panella, solo el altruismo de los trabajadores de Afanías permite que se continúe abierta pese a los impagos del Consell. I mira, vostè pot dir, és que Panella és diputada autonòmic i això passa en la comunitat autònoma. I dius, és veritat. Però ara anem a un cas local. Què passa en la residència Verge del Carme? De Gràcia. Què passa? Perquè els treballadors no cobren. Perquè fan manifestacions. Què és, que no hem d'estar en aquests treballadors? Jo crec que sí, no? I per tant jo crec que aquest argument de és que se queixen, home i tant, és que és per queixar-se. És que és per queixar-se, és que no se pot fer d'una altra manera. I per tant nosaltres, des d'Iniciativa Compromís, només podem que estar a favor i donar suport a totes les propostes que alivien la seva mala gestió. És que imagineu-vos on estem arribant, que com no confien que vostès paguen, estem proposant mesures alternatives per a que les ONGs puguen acabar el mes. Imagineu on estem arribant, si ja s'estem fent fins la faena. Ja que no poden pagar i saben que no pagaran perquè aquesta gent, ja sabeu que pagar poc, estem donant solucions perquè no poden més, perquè les ONGs no poden pagar als treballadors, perquè n'hi ha treballadors del sector social que porten mesos i mesos sense cobrar. I és el que ells diuen, és que si jo no vinc, qui alçarà el malalt? Qui el netejarà? Evidentment és un tema molt seriós, perquè vostès diguen que és que en Vila-real no passa, i tant que passa. I per això nosaltres donarem suport a aquesta proposta i qualsevol altra que vagi a la línia de poder aliviar els malpagadors actes que fa el Partit Popular en el camp de la dependència, de la sanitat i de l'ajuda al tercer camp de l'ocupació, que és el sector social. Moltíssimes gràcies.